La pintura clàssica és avorrida? No. Això no és així. Deixeu-me explicar-vos per què Caspar David Friedrich està molt més lligat a l'adolescència del que es penseu, en concret, als otakus. Comencem per saber qui era Caspar David Friedrich, que per tenir un nom alemany no és gaire complicat. Bàsicament, i de forma ràpida, era un pintor romàntic alemany, que romàntic es refereix a un període molt concret del segle XVIII, no que ell fos romàntic. Bé, saber, potser li regalava flors a la dona, però això no ho sabem. Aquí l'important és la seva obra, ell i per què sembla un adolescent en època d'exàmens. Estem a la recta final de la pintura clàssica i a punt d'arribar a la revolució industrial. Tenim un home amb depressió i que es creu que va intentar suïcidar. Què té d'important això? Un artista que està tancat a la seva habitació i pinta paisatges de forma obsessiva, paisatges que no pot veure. Aquí, el més important és que encara no s'havia inventat la pintura per importar. O sigui, no podies agafar la pintura i anar-te al carrer. Els paisatges s'havien de pintar des de l'habitació, des del cap, i no podies veure'l. I s'entén que potser sortia de casa a veure el paisatge, però a l'hora de pintar no el veien, ho feien tot de cap. Com tu abans dels exàmens de la Segona Guerra Mundial. Per què dic que és bo estudiar Friedrich a l'ESO? Bé, a part de que és cultura general i visual, era un mestre de la composició. I un detall més, sembla un adolescent. Torno a repetir, segle XVIII i XIX i ja tenien els mateixos problemes que nosaltres. Si no sents que aquest home necessita sortir i fer amics, és que no has vist res mai feliç a la teva vida. Totes les seves obres, que no són poques, unes 600, són o protestes socials molt sutils o una manera d'expressar el ramàs. Era un ramàs, ho sento, igual que el meu gat. Per exemple, aquesta obra, feta al final de la seva Bíblia, expressa la mateixa foscor que molts fets 30 anys abans. És inclús, ja que en aquest quadre fa servir una gran gamma de colors que molts quadres abans eren fins i tot monocromàtics. Però cau, el quadre va pintar amb 60 anys. Sí, clar, i amb 50 va fer l'entrada al cementiri. Aquest home està sortit d'una sèrie anime depressiva, sí o no? La gràcia d'estudiar Friedrich, més enllà dels drames que eres i la forma que tenia de representar a la societat de l'època, és que era un pintor increïble. No vull fer massa detall de la composició de la seva obra, però són perfectes per entendre com funciona tant en pintura, fotografia i cinema. Anem a veure un altre quadre per entendre lo malsamites que era. Els acantilats blancs. S'acaba de casar amb una dona quasi 20 anys més jove que ell. Diuen que això el fa canviar i comença a ficar dones a tots els seus quadres. Spoiler, no és així. L'obra tracta del seu viatge de noces, i si no veieu que té ganes de treure's la vida, és que algú encara no ho enteneu. I diuen que és un quadre optimista. Optimista, aquest quadre! A veure, sembla que la dona li estigui dient on pot anar a passar. Però, al final, tot és comprensible. Una mala broma. L'època de Friedrich és romàntica. Romàntica. Són les obres i totes són superoptimistes. Optimistes. Però Friedrich era el rei. Això és seriós i no és per fer bromes, però serveix per saber per què aquest pintor era tan important. Alemanya es va oblidar d'ell fins que va arribar l'augment del nacionalisme i del nazisme també. I, per sorpresa de ningú, Hitler, que volia ser pintor, agafa a Friedrich com artista alemany perfecte. No vull dir que tingui cap relació ni cap influència, però a l'igual li hem de donar gràcies a un genocidi per haver reanimat aquest pintor tan bo. Friedrich passa moltes etapes on s'oblida i després es torna a recordar. Qui vol saber alguna cosa d'un pintor geni per al nazisme? Ningú. Aquest any, 2024, es compleixen 250 anys del seu naixement i per això potser el món torna a recordar aquest meravellós pintor romàntic. Podem explicar més coses de l'autor? Sí. Era molt religiós i moltes de les seves obres es fa veure amb aquest sentit tan devot que tenia.
Passen els anys i els motius religiosos de la seva obra es fan més petits o ja no hi apareixen. Potser tot era culpa de la religió de l'època i no de ser un pacifista. Que no, era tot un hikikomori i no sortia de la seva habitació, com un total otaku. Un otaku de la pintura, obsessiu i depressiu. Però cau, el seu germà va morir. Bueno, sí, la seva mare, una germana i el seu germà gran intentant salvar-lo de ser ofegat. Ben pensat, tot volia ser culpa d'això. Res, era un adolescent dramàtic. Ja que si agafem l'argument de que era un drames, és molt més fàcil explicar-la a ESO, ja que serveix per a moltes coses. Per entendre la vida religiosa del segle XVIII, per entendre com al segle XVIII es va afectar la revolució industrial i sí, sobretot, per aprendre la història de l'art, en concret els pintors romàntics. És un exemple per entendre la composició i per què les seves obres són impressionants a dia d'avui. En conclusió, un pintor genial, oblidat per la història, un drames i que va ser idolatrat pel nazisme. Potser no és el millor final per a un pintor únic. A l'igual li hem de donar una mica més de valor, oi?